un motiu d'orgull. Voler fer feina la nostra, la gent estimava la nostra. Recién llegados acá fueron los primeros que nos abrieron las puertas para poder hacer nuestras inversiones acá. Quasi tothom tenia una llibreta oberta a la nostra. Bé, jo crec que la nostra ja fa estona que va deixar de ser nostra. Jo crec que l'error estratègic de la nostra va ser la balista de la bombolla immobiliària. Han matat les caixes d'estalvi entre tots. S'ha mort d'inanició i els responsables d'aquesta mort estaria bé que se sabés qui són. Avui no me queda absolutament res de la nostra. La nostra ha desaparegut, la nostra s'ha diluït, podríem dir, com un sucre que l'hem posat en el cafè i s'ha diluït. Queden, doncs això, traces. Entre possessions que han passat per ull i molins abandonats, Sant Bordoi representa una estampa rural i patrimonial del cinturó de Palma que s'esvaeix. Com altres finques tradicionals, va ser requalificada per urbanitzar-la. És un dels nombrosos exemples d'una filosofia de negoci que va envair les Balears a partir dels anys 80 i en la qual va participar la nostra. Roberto Fernández fa anys que documenta i fotografia cada finca i cada possessió de Palma. L'any 2003 vaig començar a investigar el patrimoni del terme de Palma, particularment horts, antic rafal, possessió. El que passa és que moltes d'aquestes cases, d'aquests béns immobles, estan desapareixent. I per tant, moltes vegades, quan vas a fer una fotografia, ja saps que allò serà el darrer testimoni d'aquella propietat. Sant Bordoi és un antic hort. De les zones més properes a la ciutat és de les darreres que queda. És com una espècie d'oasi que, de fet, jo m'estranyava molt que en ple boom no s'hagués urbanitzat. Sí que és vera que moltes cases d'aquí, pel seu entorn, no són habitables, però sí que les terres encara s'estan aprofitant agrícolament, inclús ramaderament. Per exemple, Sant Ferrando, que de fet formarà part d'aquesta urbanització de Sant Bordoi, que conté una torre antiga amb una casa. La casa ja estava, que passava per ull fa una sèrie d'anys, i ara passant per aquí me n'he temut que ja una paret havia caigut. I per tant, aquest estudi fotogràfic també mostra una evolució de com tot això se va deteriorant i se va perdent. Aquest hort, al llarg dels segles, ha passat per distintes mans. Fins que l'any 2000, Profusa, que és el seu propietari aleshores, fa el primer intent d'urbanitzar-ho. I per això va quedar aparcat en la crisi, però ara s'ha tornat a reactivar una altra vegada. Serà una barbaritat. El projecte per urbanitzar Sant Bordoi s'ha trobat durant anys amb una forta oposició veïnal que no ha tingut l'èxit esperat. S'hi construiran prop de 800 habitatges. Siguin construïdes aquestes 800 vivendes que suportaran una població de més de 3.000 persones noves, calculant que en prop de 2.000 cotxes serà totalment inviable. És a dir, no serà possible que ni l'infraestructura que ara hi ha ni que s'ha de construir pugui suportar el pes d'aquest moviment de ciutadans. Han lluitat en contra de les administracions per obrir aquesta sensibilitat que no han tingut de motu propi. No se sol fer cas a les veïnats en les seves reclamacions, perquè són víctimes d'aquest lobby de pressió urbanístic i turístic que ho volen conquerir tot.
Al llarg de les darreres quatre legislatures, els diferents membres del govern i l'Ajuntament de Palma, de distint color polític, han donat forma i facilitat la cobertura legal a un fet que ara mateix ja és inevitable. La zona de Sant Bordoi és una reserva estratègica de sòl del govern i la seva urbanització és imminent. Hem de recordar que Sant Bordoi són 112.000 metres quadrats, 750 habitatges, entre habitatges protegits, habitatges taxats i de preu lliure, i ara supos que la promoció seguirà el seu camí. També és vera que per la ciutat i per el model de ciutat, Sort del Molinar també és un paratge molt important, no? I sí que és vera que, evidentment, Sant Bordoi ja era un debat que se va tenir fa dues legislatures. Supos que ara, a lo millor, l'haguessin tingut diferent, però el que està clar és que les finques que estan de vora, tant Sant Morlà com Sant Morlanet, la veritat és que l'objectiu i el fet i la realitat és que se protegiran. Però tot això és circumstancial. Se salvaran ara, però sempre se trobarà una excusa per urbanitzar-ho. Se trobarà que falten habitatges, o com aquí, que Sant Bordoi és pretext, ha estat la construcció de cases de protecció oficial. Sempre se trobarà una excusa per créixer, perquè el terreny ja trobaran que tampoc no té cap valor. Es té que preservar. És un espai emblemàtic únic per a la nostra ciutat. És una via verda que té innumerables valors etnològics i culturals i s'hauria de convertir en un verdader espai educatiu, allà on el coneixement agrícola i ramader que s'està practicant ara mateix es preservés i serveix per coneixement tant per a la nostra generació com per a futures. Dit en paraules molt simples, seria un lloc on poden ensenyar d'on surt la lletuga que vam menjar cada dia. Sant Bordoi, Sant Morlà i Sant Morlanet formen part de la denúncia de la Fiscalia Anticorrupció contra 21 membres de l'antiga directiva de Sa Nostra. Se'ls imputa malversació de fons i haver causat un forat de 100 milions d'euros a Sa Nostra per la manca de control a l'hora d'invertir recursos al projecte. L'Audiència Nacional els ha imposat 135 milions d'euros de fiança, la més alta de la història de les Balears. El rerefons de tota l'operació, ara denunciada, el trobam a les inversions a negocis immobiliaris arreu del món sense cap garantia de poder recuperar aquest doblers. L'esclat de la bombolla immobiliària va destrossar les caixes d'estalvis espanyoles que s'havien abocat al negoci dels pisos i adossats. Uns negocis que no entraven dins els objectius fundacionals de cap caixa d'estalvis. De fet, el gran tret diferencial entre els bancs i les caixes el trobam en la destinació dels seus beneficis. A un banc els beneficis van a les butxaques dels accionistes, a una caixa, en canvi, tots els guanys havien d'anar destinats a l'obra social. No a cap negoci immobiliari, sinó a projectes d'interès cultural i social. En el cas de Sa Nostra, a més, aquest objectiu es va complir amb escreix des de la seva fundació el 1882. Els fundadors, 12 persones benestants de les illes, varen establir que els beneficis de la caixa servissin per ajudar aquells que més ho necessitaven. L'obra social d'aquesta manera es convertia en part vital del teixit social i cultural de les quatre illes, i així va romandre fins a la primera dècada del segle XXI. Sa Nostra, amb la participació dels clients, ha establert un nou compromís social. És una nova forma d'ajudar a qui més ho necessita. És una nova manera de fer obra social. Amadi Pesment és tot un referent en el camp associatiu de les illes i Sa Nostra era un gran suport fins que s'acabà de cop. Hola. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo va? Venimos a comer hoy. Ah, pues mira, yo tengo la mesa preparada. ¿Qué hay para comer hoy? El 2008
Nosaltres vam rebre uns 20.000 euros per equipament d'una residència que havien fet. Sin embargo, ja el 2009 i el 2010 ja varen ser molt més minces les aportacions que varen... I per altres projectes, el que ells deien, projectes solidaris, varen estar amb un alrededor de 8.000 i 9.000 euros per dos de res. Jo crec que són moments molt importants per emprendre i per dur projectes socials endavant. Tenir aquest apoio de la fundació hauria estat clau per poder-los tirar endavant. És una llàstima perquè no ha perdut a Madrid, ha perdut tota la societat. Han perdut tots quan s'ha perdut una cosa d'aquestes. Tomeu Tomàs representa el sentiment d'aquells que lluitaven per fer complir els objectius fundacionals de qualsevol caixa d'estalvis, retornar a la societat els beneficis obtinguts. Molta gent, quan parles amb ell, enyoren el que suposava l'obra social de la nostra, perquè va prestar un servei en matèria de cultura, medi ambient i social que, vaig al meu punt de vista, a hores d'ara no hi ha cap altra entitat que ho hagi fet. Nosaltres ajudàvem a la gent a treballar els seus projectes, a resoldre els seus dubtes. Sempre treballàvem a favor de les persones que venien amb bones propostes i amb propostes interessants. Amb aquest esperit, 625.000 persones s'han beneficiat de les 5.400 iniciatives socials i culturals. Per arribar a aquest nombrós col·lectiu, s'han invertit més de 9,5 milions d'euros. Va ser un centre emblemàtic, pertanyia a la nostra Caixa Balears des de l'any 1929. Se va convertir en un centre programador d'activitat d'educació ambiental que s'exportaven a Menorca, s'exportaven a Eivissa, s'exportaven a Formentera, també. L'Àpera ara és un espai que està tancat en el públic, és una llàstima. És un dels símptomes o un dels resultats de tot aquest procés de decadència que ha patit aquesta entitat. Va ser que van decaure en picat les inversions en matèria social i cultural de la nostra, degut a que els beneficis de l'entitat varen també caure en picat. Veure com ha acabat tot això és trist. És trist perquè s'han perdut lloc de feina, s'han perdut il·lusions, s'han perdut dinàmiques econòmiques al voltant de la cultura, de la natura i dels aspectes socials. I també s'ha perdut una vinculació amb la gent. Des de la seva constitució, la nostra era 100% balear. A partir de maig del 2011, quedà integrada dins Banca Mare Nostrum amb el 13% de BMN. Però l'Estat injectà capital públic per salvar uns comptes plens d'operacions fallides i deixa la nostra amb un minúscul 2%. Avui, a més, amb la fusió amb Bankia, la nostra ha quedat totalment diluïda en només el 0,13% de la nova entitat. Però com s'ha arribat a aquesta situació? Miquel Capellà va ser president de la Caixa de Balears entre 1999 i 2002. Allunyat, fa anys, del món de les finances, aquest missai cònsol de Croàcia va fugir just en un moment d'efervescència immobiliària. És un moment en què hi ha una guerra entre la banca i les caixes d'estalvis, incluïda la nostra. Les caixes se van equivocar, i la nostra entre elles, quan varen pensar que participar en projectes, grans projectes immobiliaris, podia ser una forma de recaptar recursos, ja que tenien l'avantatge de conèixer el coneixement del client.
La Caixa, com les seves homònimes de l'Estat, s'estava tirant de cap el negoci de la promoció i l'especulació. En aquell moment, gestionava un de cada 4 euros dels balears. Aquells anys, Pau Montserrat s'iniciava al món laboral com a economista. Passat el temps, ja s'ha convertit en tot un expert en analitzar per què les caixes han desaparegut, literalment. El problema de les caixes d'estalvi ha estat que funcionaven com si els dos bens no fossin de ningú. I els dos bens sí que eren de qualcú. El gran problema de les caixes d'estalvi és que han volgut jugar a empreses privades, és a dir, a bancs, sense l'estructura de control que tenen els bancs, obviant que els dos bens i el benefici no tenia que ser per determinades persones o empreses, sinó que tenia que ser per la pròpia societat, tenia que revertir a l'obra social. Record que era un motiu d'orgull poder fer feina a la nostra. La gent estimava la nostra. I m'apareixia impossible, de fet, un de les primeres coses que no vaig fer quan vaig entrar va ser intentar investigar o saber si hi havia moviments dubtosos a dins de la persona, perquè m'apareixia impossible que una entitat que jo considerava sagrada i que molta altra gent també ho considerava com jo, se pogués interpretar fent maniobres com per llaçar segons les darreres notícies de la premsa sí que hi ha hagut. Els principals promotors immobiliaris acudien a la nostra cercant finançament per operacions amb altes rendibilitats. Compraven sòl rústic, on estava prohibit construir. Si calia, es movien els fils i s'aconseguien requalificacions urbanístiques de la nit al dia. Quan Sant Bordoi no era urbanitzable, estava valorat en 60 milions l'any 1988. Quan passà a urbanitzable, el seu valor ascendia a 250 milions de pessetes l'any 2000. Amb aquests beneficis, els promotors podien tornar còmodament el préstec a la nostra i seguir amb el negoci. Els culpables d'aquest problema, que no només són els directius de les caixes d'estalvi, sinó representants sindicals, representants de la patronal i polítics, el problema és que aquests no acaben pràcticament responent de tot aquest desastre. Els que acaben responent qui som? Els contribuents, que tenim una factura que haurem de pagar no només aquesta generació, sinó les generacions pròximes. Els promotors tocaven la porta dels ajuntaments, el Consell o fins i tot el govern per aconseguir la requalificació desitjada. Però a més s'havien d'assegurar els doblers, el suport financer del Consell de Direcció de la nostra. Aquest Consell estava format per treballadors, impositors i la directiva. Però dins els òrgans de decisió de la nostra també hi trobam la representació política institucional. Com a totes les caixes, representants públics votaven finançaments, mentre en algun cas les seves institucions decidien urbanísticament sobre el mateix projecte. El Consell d'Administració ni tenien coneixement del funcionament d'aquestes institucions, d'aquestes entitats, ni tampoc tenien una preocupació suficient en el moment de prendre les decisions que prenien. Si aquests controls se relaxen o simplement no se fan, és quan després hi ha indicis que pot haver una actuació, un delicte. A més, la nostra tenia un àmbit d'influència dins la societat, sigui perquè una part dels membres del Consell d'Administració venien d'aquestes entitats o d'aquestes institucions, tenia una influència que podia utilitzar en benefici seu i en benefici dels seus clients. Tot el que fos en benefici dels seus clients, a mi m'apareixia quasi obligat. Ara el que era en benefici seu i de quatre directius no m'apareixia honrat. Els representants dels treballadors solien votar en contra d'aquestes operacions si eren d'alt risc i havien advertit sovint sobre la necessitat de desvincular-se de tanta exposició immobiliària.
La seva trajectòria en defensa de l'essència i l'independència política de la Caixa venia d'enrere. Reclamar aquesta investigació d'existència d'hipotètiques irregularitats. Ens encantaria que no existissin, però en el cas que n'hi hagués, que siguin depurades per tal de refer el bon nom i la credibilitat pública de la Caixa de les Balears. El 1996, la campanya de pressió del sindicat majoritari Unió Obrera Balear va aconseguir fer caure un president, Joan Forcades, que era germà del conseller d'Economia. Bueno, s'ha debatut el tema i a mi se m'imputa el caràcter de poder, perquè som president d'una junta electoral d'un partit. Esta trayectoria de trabajo y de ilusión al servicio de Sanostra por parte del señor Forcades, yo les puedo asegurar que ha sido hecha con un sentido generoso de intentar hacer lo mejor para la institución. Desgraciadamente han surgido distintas valoraciones y criterios que han hecho que el señor Forcades, haciéndose eco de ellas, no haya querido ni por un momento mantener un cargo que entiende, como decía antes, que está por encima de las personas. Tot i la seva constant petició de canvi de model, els treballadors no aconseguiren que la direcció modifiqués el rumb. Era tan rendible el negoci immobiliari que Sanostra va crear la filial Invernostra per associar-se amb els promotors en lloc de deixar-los els doblers. Per això Sanostra comença a fer-se soci d'aquests promotors mitjançant Invernostra, compartint projecte amb empresaris com Matías Kuhn, Grup Fer, Vicenç Grande, Llebrés Feliu, Mateu Sastre, Jacinto Ferrús, Xavier Cabotà o Martín Gual. El problema va arribar quan els projectes es retardaven o aquestes empreses feien fallida. Quan hi ha fallida, que és el problema més greu, si nosaltres és actiu en el solar, l'hem sobrevalorat i, a més, han donat un crèdit a una societat que al final no té a bon agafar-la, perquè una societat que probablement no tingui altres propietats i sigui insolvent, en el final molt menjam el crèdit, la nostra se menja el crèdit, ho du fallida i se queda un solar amb un preu molt més baix del que suposadament tenia quan se va donar el crèdit. Pens que si quan jo vaig deixar la nostra s'haguessin fet els directius, haguessin duit a terme les coses tal com jo els havia orientat o jo els havia proposat, no hagués acabat així. I això em fa una certa tristor i una certa vergonya. Una operació fallida a Miami on es perderen 50 milions de dòlars o el cas de Son Bordoy ja han estat investigats per la justícia. En canvi, a diferència d'altres comunitats autònomes, Balears no ha sotmès el final precipitat i desastrós de Sanostra a una comissió parlamentària. Més, Ciutadans i Podem varen demanar la creació d'una comissió d'investigació al Parlament, però els vots del PSIP i PP la va tirar cap enrere. Jo no era conscient, ni som conscients, d'haver fet cap operació de risc per Sanostra, perquè era ja quan les darreries de Sanostra, quan ja anaven cap a la fusió. El nivell de coneixement i participació, ja et puc dir que és zero. Per què no tenim una macrocausa i no trossets de causes respecte al rescat bancari? Perquè els que han d'iniciar aquesta macrocausa són els propis polítics que, d'una manera directa o indirecta, per acció o per omissió, estaven a les caixes d'estalvi i eren els obligats a vetllar perquè se fessin les coses bé i, en lloc de vetllar perquè se fessin les coses bé, han fet el que hem acabat veient que feien. Són anar a les reunions, cobrar les seves dietes i tornar. Quan BMN en va obtenir el control, aquella caixa que havia arribat a dedicar de 7 milions d'euros a projectes socials i ambientals passava a la història. El món de la cultura també plora la mort de Sanostra, una entitat que va estendre els tentacles a les quatrilles, fomentant el fenomenal intercanvi d'activitats i obres artístiques. Yo entré a trabajar en 1992 en las salas de cultura de Menorca. Yo creo que nosotros teníamos muy claro de que estábamos trabajando en una caja de ahorros. Nuestra idea era, ya digo, aportar
esa sensibilidad de lo local. Por ejemplo, aquí en Menorca tenían mucha fama los conciertos. Entonces, eso nos ayudaba a hacer una programación adaptada a cada una de las islas, a cada una de las sensibilidades. Teníamos unos pianos que la gente nos pedía el piano de cola para cualquier tipo de concierto. Y entonces el piano de Sanostra fue un piano que hizo muchos kilómetros aquí y allá, por este sentido de que era un servicio público. Y si hacía falta un piano, lo prestábamos. El pobre piano sufría cada vez que se movía, pero había que dar este servicio también. Eran salas pequeñas, muy dinámicas y muy próximas. O sea, nuestra fuerza estaba en la proximidad, o sea, en poder estar atentos a los artistas jóvenes que salían y ayudarles en su promoción, pero al mismo tiempo, y también muy interesante, entrar en un circuito que llegaban aquí a Menorca artistas de muy buen nivel que habían pasado primero por Mallorca. Marc Jesús era joier amb una afició i passió, l'art. Una convocatòria de Sa Nostra va canviar-li la vida. Una de les coses importants de Sa Nostra és que subvencionaven els ports. Només que et subvencionin els ports de 10, 15, 20 escultures de ferro, això jo, evidentment, en aquella època no ho podia pagar ni de conya. La possibilitat de poder fer una exposició, cosa que en aquella època un xaval jove no ho tenia tan fàcil, i d'aquesta manera va ser un començament, també va ser una motivació a pintar, cosa que no m'ho havia proposat perquè era joier, i allò va ser el que em va canviar la vida, realment em va canviar la vida. Li ha passat a molts pintors amb altres d'això, era importantíssim, i més aquella època. És una llàstima que no hagi pogut continuar. Creo que podían haberse hecho mejor las cosas, sobre todo de cara a todo este patrimonio que se había creado, patrimonio inmaterial, que tuviera alguna continuidad, pero se acabó un poco de mala manera. Sa Nostra, aquella caixa d'estalvis que destinava milions d'euros dels seus beneficis a la societat balear, ja forma part del passat. Deixa un buit que, probablement, ningú ja podrà omplir mai més. És una llàstima que haguem perdut una entitat que s'identificava en la nostra terra, que s'identificava a la forma de ser. Quasi tothom tenia una llibreta oberta a la nostra. Avui no me queda absolutament res de la nostra. En aquella etapa de la bombolla immobiliària, que si fóssim intel·ligents no s'hauria de tornar a repetir, s'aprimava més el pocero que un universitari. Vull dir que quan tu estàs apostant per un model d'economia basat en l'especulació i les caixes van apostar per això, en el final tens el resultat que tens. Han matat les caixes d'estalvi, entre tots, entre tots. L'han matat els polítics que no l'han supervisat com toca i que han utilitzat els seus dobbers per projectes innecessaris i projectes polítics que només a lo millor tenien un sentit electoral. L'han matat els seus directius. S'ha mort d'inanició i els responsables d'aquesta mort estaria bé que se sabés qui són. El que està clar és que no és la societat, que no és la gent. Jo no sé si em sent responsable de com acabar. El que em sento és molt trist de com acabar. Aquesta obra social s'hauria de quedar a la nostra terra, no hauria de sortir de la nostra terra, perquè s'ha suportat en els impostos nostres d'aquí, de la nostra comunitat autònoma. Bé, jo crec que la nostra ja fa estona que va deixar de la nostra. Bé, de fet, sempre ha estat seva. Qui era l'accionista real? Qui seríem tots els accionistes de les caixes d'estalvi, tots els ciutadans de les Illes Balears, que han vist com ingents quantitats d'euros s'han perdut i que a més han hagut de ficar d'on més perquè en el final acabi la nostra a Bankia. Voy a seguir, claro que sí, voy a seguir con el banco, así se una con Bankia. Y nada, esperando que todo salga bien, que todo salga bien para nosotros los clientes, que estamos contentos con el banco. Jo crec que en definitiva, quan tot cau,
el que queda en relleu són els valors. I les empreses que tenen més fàcil sobreviure són les que sobreviuen gràcies als valors.